La por és una de les emocions bàsiques i universals. Es tracta d'una emoció molt útil, ja que ens protegeix dels perills i ens ajuda a prendre decisions per a la nostra supervivència. La por apareix quan percebem un perill al nostre voltant i no trobem recursos per poder-hi fer front. Davant d'aquesta emoció, cal que l'acceptem amb normalitat i ens en fem responsables. Siguem conscients de què ens la genera i ens disposem a gestionar-la. Per ser conscients de què ens genera por, cal que ens preguntem quin és el perill o amenaça que ens espanta. És un perill real? Quin aspecte de mi està amenaçant? Un cop en siguem conscients, podrem començar a gestionar-la. Un dels primers passos és procurar veure aquesta amenaça des d'un altre punt de vista. Percebre-la diferent ens ajudarà a sentir-la diferent. Al mateix temps, cal que ens adonem de quins són els recursos emocionals i físics que ens fan falta per fer-hi front. Disposo d'aquests recursos? Com puc adquirir-los? Tenir eines emocionals ens aporta seguretat i més capacitat d'afrontament. Quan sentim por, cal aturar-nos, respirar profundament i destensar el cos per ajudar el sistema nerviós a fer front al que estem vivint. La por també és present a les comunitats. Per aquest motiu, és indispensable generar, dins els nostres col·lectius, espais de confiança on compartir pors, amenaces i recursos. Això ens permetrà despertar la seguretat i confiança necessàries individualment i col·lectivament.